anem a presentar els diversos tipus d'angles: l'angle agut, l'angle recte, l'angle obtús, l'angle pla i l'angle complet. Per fer-ho, farem servir el ventall que vau fer la setmana passada, d'acord? Molt bé, el començarem a obrir a poc i obtindrem un angle bastant petit, bastant tancat, i aquests angles, que són així tancats, se'ls diu angles aguts. El continuarem obrint fins a arribar a tenir forma de L, que és el que en diem l'angle recte. Fixeu-vos que l'angle agut és més petit que l'angle recte. Tornem a l'angle recte i continuarem obrint. I hem obtingut un angle obtús. Fixeu-vos que l'angle obtús és més obert que l'angle recte. Tenim l'angle recte, el continuem obrint i obtenim l'angle obtús, més obert que l'angle recte. Continuem obrint i fixeu-vos que ara ens queda un angle pla, ens queda una línia recta, i és el que li diem això, un angle pla. I continuem obrint, obrim del tot el ventall, i ens queda un angle complet, ben obert, angle agut, més petit que l'angle recte, angle recte, angle obtús, més obert que l'angle recte, angle pla, i finalment tenim l'angle complet.